A 100 metres i escaig d'alçada, Castellet i la Gornal es troben al sud de l'Alt Penedès, entre les comarques del Garraf i el Baix Penedès. Castellet és anomenat per primer cop l'any 977, mentre que la Gornal s'incorporà l'any 1833, ja que abans, al trobar-se al marge dret del riu Foix, pertanyia a la província de Tarragona. El pantà de Foix, format per una presa del riu Foix, està situat al sud de la comarca, a tocar de la del Garraf. I ha servit per a transformar l'agricultura de les poblacions veïnes, molt malmesa per la filoxera de les acaballes del 1800, passant de la vinya al regadiu. El tan conegut meandre on es troba Castellet avui és merament testimonial. El castell de Castellet, construït al segle X a dalt d'un turó a un meandre del riu Foix, serví per controlar el sector oriental de la plana del Penedès. Del segle XII, l'església romànica de Sant Pere de Castellet està situada a la part més alta del poble, a tocar del castell. I sembla ser que en Bertran de Castellet, noble al servei d'en Ramon Berenguer IV,
que participà activament a la reconquesta del Priorat, va voler ser-hi enterrat. Actualment, però, el seu sarcòfag es troba al convent de Sant Francesc a Vilafranca del Penedès. Finalment, ja un pèl allunyats del poble, trobem el pont romà de les Masuques. Es tracta d'un pont força baix i estret sobre el torrent d'Estadella, que, segons un article publicat a la Revista de Vic de l'any 1980, titulat Els vells ponts d'Osona, escrit per Antoni Pladevall, a Catalunya no es conserva cap pont romà sencer. N'hi ha força d'època romana, però cap com el de les Masuques a Castellet de Garraf. Lloc idoni per donar per acabat el vídeo i la sortida de Castellet.